Bon dia, sóc Joan Maria Senent i he estat el coordinador del grup que obtingué la subvenció de càtedra UNESCO per al projecte de creació de materials educatius per a la formació de docents interculturals i per a treballar amb les ètnies Colla i Guaraní i altres pobles originaris de la província de Salta, en Argentina. Realment, durant tot el projecte, hem estat configurats en tres tipus de seminaris. Un grup de treball estava al govern de la província de Salta en la coordinació intercultural bilingüe, un altre estava ací a la Facultat de Filosofia i Ciències de l'Educació de la Universitat de València i un altre, finalment, en el CISEN, el Centre d'Investigacions Socioeducatives del Nord Argentí de la Universitat de Salta. Hem fet quatre seminaris. Inicialment, els grups eren grups constituïts per gent d'on estaven. Després, els grups s'han fet grups mixtos i durant els quatre seminaris hem anat revisant els materials que estàvem elaborant per acabar elaborant un llibre format per quatre quaderns. Un primer quadern que es titula Context, on pràcticament fèiem un resum de la situació i del context de Salta, del context dels pobles originaris, i n'hi ha diversos articles que fan referència a aquest context per ajudar a que es comprenga. Un segon quadern que es titula Somnis, on hem introduït fonamentalment escrits i articles de desitjos de la situació per on volgueren que aquesta situació canviara. Un tercer quadern que es diu Camí, que marca tota una sèrie d'articles per a treballar amb els docents que treballen en la docència intercultural i assenyalar un poc la via per on es pot treballar. I un quart quadern que es titula Reptes, que d'alguna manera recull els desafiaments que tenen i els pobles i que per als quals nosaltres ahir hem elaborat una sèrie d'articles per afrontar aquests desafiaments. A més del llibre i dels quaderns, durant el projecte hem tingut dos seminaris a la Universitat de Salta, amb, en principi, ajuda d'altres convocatòries de la Universitat de València, i hem pogut estar dos o tres persones del projecte en els seminaris on hem aprofundit un poc en aquesta qüestió. Ara hem enviat finalment els quaderns a Salta per a que siguin distribuïts entre els docents que treballen en la formació intercultural bilingüe i que d'alguna manera ens puguen ser una ajuda per a continuar en aquest treball que per nosaltres no és una situació nova, sinó que ja tercer projecte que elaborem per a una població originària i per als docents de Salta.